Presidenta, l'article 152 de la Constitució diu que vostè és la suprema representació de la comunitat respectiva i l'ordinària de l'Estat. És a dir, vostè és, com diríem, el Sant Cristo gros d'aquesta terra. I crec que és el moment de treure el Sant Cristo gros. Fa uns mesos, més ben dit, el 20 de setembre, vàrem acordar, en el vot en contra de Més i en el vot en contra de Podemos, que havíem d'instar a l'Estat perquè modificés el Codi Penal per intentar que les ocupacions il·legals de cases, que són desenes a les Illes Balears, poguessin tenir per part de l'Administració de Justícia i la policia una rapidesa a l'hora de treure aquestes ocupacions il·legals de dins ca teva, que te trobes ribes a ca teva i te trobes gent que l'ha ocupada. Davant aquest acord que vàrem prendre, el Parlament va complir, va enviar l'escrit a Madrid, aquest escrit a Madrid lògicament no ha hagut res, i nosaltres hem anat a mirar la Constitució perquè hem dit, bueno, la nostra representant aquí màxima, el Sant Cristo Gros que dic jo, dic, hasti tot de lo que és de l'Estat és la presidenta. S'imagina vostè que els 67 batlles de les Illes Balears o baleses reben moltes vegades. Escolta, m'han ocupat que meva. IB3 Televisió, Televisió Espanyola, estan traient notícies d'aquests cada 2x3. Els diaris cada dia n'hi ha més. Sí, el Parlament va estar, però a Madrid no se mou. I els batlles diuen, bé, faré el que podré. Vostè està disposta a fer qualque cosa més. Malament sé que no és la seva competència, però és que vostè és el batle de tots. És dir, la gent ja no pot. Veu que arriba a casa seva i l'han ocupada i que estarà 6 o 7 mesos i li costarà 2 més el que li demana el PI. Està dispost a posar-se al mig i coordinar jutjat, policies, a veure si són capaços de que no hi hagi aquest sofriment que està creixent. Gràcies. El govern de les Illes Balears té 0 competències, per tant, 0 possibilitat d'arreglar-les. És veritat que hem instat en el govern d'Espanya, n'hem parlat en la delegació de govern, de la necessitat que les forces i cossos de seguretat de l'Estat facin complir la norma, que evidentment s'hi ha d'haver un canvi de normativa perquè se pugui enfrontar aquest nou fenomen que s'està donant en aquesta comunitat autònoma, igual que les altres que conformen l'estat espanyol hi pugui ser. En definitiva, nosaltres en aquesta línia no hi ha cap problema. És evident, senyora presidenta, que el govern d'Espanya no ha complit amb el que nosaltres vàrem demanar per aquesta cambra majoritàriament. Jo crec que és bo que els ciutadans de Balears sàpiguen que Més i Podemos varen votar en contra d'això. Crec que és molt important. L'altra qüestió és que això afecta a la convivència i està calant a dins les persones com a por. Clar, per rompre la convivència i de pas tenen por. Nosaltres el que pensam que ja han arribat a l'extrem que hi ha ocupes que denuncien que li han ocupat casa seva. És a dir, és total, aquella persona que ha ocupat una casa torna d'un viatge d'una setmana i de pas diu, va denunciar que l'han ocupat. Presidenta, l'únic que li demano, ja sé que no té competències, però jo si fos el president s'obria una taula. El Poder Judicial o el representant del Poder Judicial, les policies, i intentaria veure si podria agilitzar perquè la gent pugui tornar a la normalitat i la gent surti quan tantes de dins casa seva. Nosaltres l'apoyam amb això i el govern que m'ha dit no ha complit de moment.